Bé, estem amb Marc Guerrero. En primer lloc, enhorabona pel nomenament. Moltes Marc gràcies. Guerrero ha sigut anomenat a finals de novembre vicepresident del Partit Demòcrata, Liberal i Reformista d'Europa. És un càrrec, diguéssim, de responsabilitat important que segurament et donarà molta feina, et farà viatjar molt, però jo crec que és una experiència, diguéssim, molt productiva, una experiència molt interessant. També, enhorabona, com a graciencs, doncs ens fa sentir orgullosos d'això i com a televisió de Gràcia tenim la satisfacció de poder compartir amb tu aquesta alegria. Quines són les primeres impressions després d'aquest nomenament? Doncs, bueno, en primer lloc, moltes gràcies. I com comentava, sí que és cert que és una... Estic molt orgullós, per dir-ho així, però al mateix temps també és una gran responsabilitat, perquè, com deies, és la vegada a la història que hi ha un vicepresident més jove, per tant, en aquest sentit, doncs, sóc el vicepresident més jove de tota la història del Partit Liberal Demòcrata, i també és la primera vegada que hi ha un català, que això per la gent que tenim una especial sensibilitat catalanista jo crec que és molt remarcable, i que també, a banda de les diverses ideologies, per dir-ho així, doncs jo crec que Catalunya tingui persones, gent doncs, que ocupa càrrecs de responsabilitat diversos a nivell internacional, jo crec que això com a país ens va bé, no? Per tant, sigui qui sigui, per dir-ho així, no? Per tant, jo crec que amb això molt satisfet, amb molta responsabilitat i començant a treballar, justament com deies, va ser a finals de novembre, per tant, tot just ara comencem a planificar l'any vinent, hem fet una reunió aquesta setmana i jo bàsicament tindré, hi han dues responsabilitats, per dir-ho així, una geogràfica i una més d'àmbits sectorials, temàtics. A nivell geogràfic m'ocupo del sud d'Europa, que aquesta era, per dir-ho així, Ja de tocava. manual, i de fet va ser el meu discurs de presentació, demanava justament que havíem de tenir una especial, com diríem, referència o importància del sud d'Europa, i en aquest cas, doncs, evidentment, de Catalunya, de la Mediterrània i de Barcelona, com a capital. I després també m'ocuparé, de la part de l'Europa de l'Est, tots els països fronterers, per dir-ho així, la nova frontera d'Europa, amb el món més, per dir-ho així, amb l'Europa de l'Est, amb el món més islàmic, per tant, països com Moldàvia, dels Balcans, nous països i nous països que han sigut independents, doncs Kosovo, per exemple, independent, doncs, i encara no reconegut per l'estat espanyol, doncs, de fa molt poc, però també Azerbaijan, la relació amb Turquia, la relació amb Rússia, per tant, un lloc geogràficament molt delicat, no? Tots dos, no? El sud, amb el Mediterrani, amb el món africà, per dir-ho així, i el de l'Est. I després, a nivell temàtic, portaré dos temes. Un que és el tema econòmic empresarial, que és un tema com diríem això, per formació professional, doncs és el meu àmbit d'actuació. I després dos més que em fan especial gràcia, un que és l'agenda digital, tot el tema de noves tecnologies i l'ús que en fem, que això és les comunicacions, com estan canviant, etc., a nivell europeu i mundial. I el darrer, que per mi és quasi el més important, és tot el tema de drets civils i llibertats democràtiques. És a dir, tot el tema d'aprofundiment democràtic, que encara que ens pensem que estem al segle XXI i ja tot és... i vivim en democràcia, jo crec que hi ha una manca d'exercici democràtic molt clara. Sí, i suposo que tindràs ocasió de veure-ho amb els països de l'est, Exacte, els països de l'est, per exemple, ahir em deien, a Grècia, avui, encara avui, ser objecte de consciència és un delicte. I vas a la presó per ser objecte de consciència. Una cosa que aquí ja està superada. Hi ha, diguéssim, temes que estem molt enrere. Precisament ahir va ser el Dia Mundial dels Drets Humans. Correcte. La Unió Europea donarà el dimecres un premi de l'Associació Memorial, que porten una tasca increïble a nivell de respecte dels drets humans. Tinc entès que el Partit Liberal Democràtic i Reformista Europeu també dona un premi dintre d'aquest àmbit de drets humans, no? El Congrés que va haver-hi al Cairo, em sembla que hi havia una sèrie de candidatures i també hi ha una tradició de donar un premi a qui destaca amb les llibertats i amb els drets humans, Sí, en aquest sentit donem un premi, però no és tant del Partit Liberal, sinó que és la Internacional Liberal. Hi ha no? relació, en el fons és la família liberal, o sigui, però sí que formalment, per això era el Cairo, per dir-ho així, perquè era el món de la Internacional Liberal, i sempre bueno, es busquen persones, justament, no, referents mundials, en aquest cas, que siguin defensors doncs, de les causes, de les llibertats diverses, i drets humans i llibertats, que hi ha molts temes. No? Jo deia, fins i tot no només
I amb això, com a liberals demòcrates, ens sentim molt, molt implicats, per dir-ho així. És part de la nostra feina, doncs, posar sobre la taula aquests casos de drets humans que passen. A Europa l'és molt, però no? Fins i tot amb temes... Ahir es va fer aquí a l'oficina del Parlament Europeu, van participar els dos que han sigut premiats aquest any per pertànyer a aquest tema del memorial i explicaven les seves històries de sequestres a Txetxènia, al Caucas Nord, de gent que la sequestren i desapareix, però simplement per ser opositors al règim, els diuen que són terroristes, però desapareixen periodistes i polítics. Nosaltres tenim amb això, per exemple, el crac del Caucas, a Ucrània, a Rússia mateix, el seu opositor, vull dir, per dir-ho així, només explicar els teus posicionaments i les teves idees ja és perillós. Sí, no? Per tant, nosaltres el que hem d'intentar és que això no passi i que la gent que pateix per això, no? O que és perseguida, o que és torturada, o que no pot anar fins i tot al seu país, per dir-ho així, doncs tingui altaveus i pugui explicar-ho amb seguretat, evidentment, per ells, i no posar-los en més dificultats, però ajudar-los a tenir un reconeixement. No? I dins de les democràcies també hi ha una que jo crec que com a catalans també ens afecta molt, i em sembla que també la percepció que tenim aquests dies a Catalunya és per això, d'aprofundir una mica més en l'exercici democràtic. La idea aquesta de que no només democràcia és votar cada 4 anys, o cada quan toqui, per dir-ho així, i mirar-s'ho de lluny, sinó que jo crec que cada vegada més el ciutadà demana el dia a dia intervindre, per dir-ho així, en els afers públics. Exacte. Llavors, un exemple per això, jo ahir ho vaig comentar fins i tot amb els comissaris europeus, que vam fer reunió amb els primers ministres, per exemple, l'exercici als referèndums o les consultes del dia 13. No? Uh-huh. Bueno, és un exercici, independentment de la pregunta, és un exercici lliure, democràtic, per dir-ho així, de manifestació i d'expressar la teva veu. Implicar, no? La gent, exacte, almenys que quedi manifestat amb alguna cosa. Exacte, crec que això és un bon exemple d'aprofundiment. No? Els mitjans es fan bastant ressò d'això i és una manera de participar, de veure't una mica protagonista, no? No simplement el anar a votar cada... Doncs aquí hi ha tot aquest debat, no, de les llistes obertes, de les llistes, és a dir, jo crec que hi ha un gran debat a Catalunya, s'està produint, no? Bueno, de com modifiquem també les estructures dels partits, que són antigues, per dir així, estan basades, doncs, són partits que venen de la postdictadura, per dir-ho així, per tant, són com són i han fet un paper molt important, però jo crec que necessitem regenerar, per dir-ho així, la política, els partits, obrir-los més, tots en general, i ara parlo en tot l'espectre polític. El Partit Liberal Demòcrata també últimament s'ha ampliat, o sigui, s'han incorporat nous països, Itàlia entre ells, que serà la responsabilitat teva, no? I també algun país de l'est, i Perú, vull dir, d'alguna manera es van creant, es va extenent, diguéssim, aquesta ideologia a nivell de diguéssim, de creació i de posada en marxa de partits nous que s'incorporen a la internacional i també sí, a la... Sí, sí. El Partit Europeu. Jo aquí estic molt satisfet per això que deies, no? Perquè és un bon moment, per dir-ho així, per la família liberal, però fent una prèvia, jo sempre dic que, molt especialment a Catalunya, però al sud d'Europa, i aquí serà una feina meva de pedagogia, jo crec que el liberalisme està molt mal entès. No l'hem explicat bé, o hi ha una voluntat també d'alguns sectors de que no sigui ben entès, però es relaciona sempre el liberalisme amb el tema de el capitalisme salvatge econòmic, sí, per dir-ho sí. Així. Jo crec que és evident que el liberalisme opta pel lliure mercat, però això opta fins i tot avui a Xina. Per tant, és indiscutible, per dir-ho així, exacte, i la democràcia, no? I el PSOE, no? Per tant, aquest tema no hi ha problema, però és un lliure mercat que el que vol és progrés social, el que vol és afavorir l'individu. Jo crec que hem de donar-li el rostre humà al liberalisme i enfocar-lo, i això a mi sí que m'interessa molt, no tant cap a aquesta banda econòmica, que ja hi és, sinó que la banda més de llibertats individuals, de drets humans, per exemple, no? Els matrimonis, les parelles homosexuals, els drets, no? Per dir-ho així, els temes de, no sé... De llibertat. De llibertat. El liberalisme hi ha una mica les dues vessants, no? Exacte. La façana liberal o neoliberal, que és una mica la que està... Que és la que ha primat potser més... La de Reagan, la de la Thatcher, d'alguna manera... Però això està desfasat, per dir-ho així. I hi ha la part política, no? La part política... És la de la Revolució Francesa. Correcte, per tant, són els dos, però a mi m'interessa molt remarcar aquesta segona justament perquè en aquests últims anys segurament la primera és la que més s'ha visualitzat i des d'algun sector s'ha tingut un interès a identificar el liberalisme justament amb aquesta per menys tenir-lo una mica, per dir-ho així. Jo crec que l'esforç en aquests propers mesos és potenciar aquesta part més social del liberalisme i en aquest sentit jo crec que el liberalisme és la ideologia del segle XXI. Jo crec que és... Bueno, que ens ha de permetre solventar molts problemes que tenim. Ens queden molts temes, podríem parlar de diguéssim,
de la Unió Europea, on esteu, sou el tercer grup amb importància al Parlament, però fan la senyal de que, diguéssim, d'alguna manera se'ns acaba el temps. Se'ns acaba. De totes maneres, espero que tinguem ocasió de tornar-nos a veure per parlar de tots els temes que han quedat, a la taula. I una vegada més, pues, enhorabona pel nomenament i esperem que facis, bueno, segur que faràs una bona tasca. Doncs moltes gràcies, i jo qualsevol vegada que em convideu estaré encantat de participar, perquè Gràcia, com deies, doncs és el meu territori, per dir-ho així, i jo crec que també podem fins i tot parlar d'alguns temes que afectaran, no?, o que poden afectar fins i tot el nostre districte. Moltes gràcies. Perfecte.